Benvinguts a l'especial eleccions al Parlament 14F 2021. Per primera vegada els votants de Cardedeu ho fan al complex esportiu municipal. Unes eleccions històriques i atípiques on es preveu que pugi l'absentisme. Nosaltres ens hem acostat fins al col·legi electoral per veure com s'han constituït les meses. Les eleccions del 14F a Cardedeu han començat amb normalitat en un context excepcional per la pandèmia. La incertesa sobre la constitució de meses arran del gran nombre d'al·legacions presentades per les persones que havien estat designades com a presidents i vocals, algunes sense resposta, s'han resolt amb la pràctica totalitat de punts de votació constituïts. La por de contagi ha fet multiplicar el nombre d'al·legacions presentades per persones a qui els hi ha tocat ser membre d'una mesa. Els càrrecs de president o de vocal són obligatoris i no presentar-se si no hi ha una justificació o no s'ha acceptat l'al·legació presentada està castigat per llei amb pena de presó de 3 mesos a 1 any o multa de 6 a 24 mesos. Com preveu la llei orgànica del règim electoral general, hi ha dos suplents per cadascun dels membres de la mesa, el president i els dos vocals. A les 9 en punt del matí, a Cardedeu, les 21 meses quedaven constituïdes sense incidències. Hem trobat que a última hora ahir es van fer unes últimes resolucions d'al·legacions, per tant, a primera hora d'aquest dematí s'ha hagut de, a correcuita, canviar una mica els llistats. Patíem del fet d'haver de tirar molt de suplents, amb l'enrenou que això comporta i les protestes, i no, però has de dir que ha anat tot com la seda i ha estat tot correcte. Els ciutadans de les meses estan citats al seu col·legi electoral a les 8 del matí. Els representants els criden per ordre de mesa tant els titulars com els suplents. En unes eleccions normals, quan una de les meses queda constituïda, els suplents d'aquella mesa poden marxar. En aquestes, per primera vegada, els suplents s'han hagut d'esperar que totes les meses, tant les del pavelló com les de la pista annexa, quedessin constituïdes. Arribat al migdia a Cardedeu, continua el degoteig de gent, tenint en compte que la pluja ens ha donat una mica de treva i comencen a arribar les primeres dades. La jornada electoral 14F s'ha vist afectada pel que fa a la participació de la ciutadania en el primer avanç, respecte als comicis del 2017. El govern de la Generalitat ha informat que a les 13 hores la participació ha estat del 22,8%, que representa 12 punts menys que les darreres eleccions, a les quals a la mateixa hora havia votat el 34% del cens. A Cardedeu també s'ha vist reflectida aquesta disminució, ja que a primera hora el total ha estat d'un 13% menys, a banda de les llargues cues registrades a l'exterior dels col·legis electorals. En qualsevol cas, és possible que el context de pandèmia en el que se celebren aquestes eleccions i la divisió de les franges horàries, sent de 9 a 12 la recomanada per col·lectius de risc, hagin afectat les primeres dades de participació. Els vots per correu que s'han efectuat aquests últims dies i que han augmentat un 180% respecte a les darreres eleccions del 2017 es comptabilitzaran un cop finalitzada la votació en urna i podrien augmentar la participació final d'aquesta jornada. Tot i que no hi ha hagut cap queixa registrada, s'han viscut alguns moments de tensió, com és el cas d'una votant que ha volgut accedir al col·legi acompanyada d'un menor, mostrant desacord amb la norma que prohibeix accedir al col·legi electoral acompanyat, tret de necessitar assistència. L'absentisme ha sigut un dels grans temes a debat a la jornada d'avui i és que en plena pandèmia mundial la gent té por de desplaçar-se a llocs amb grans concentracions de gent. Ara que arriben les primeres dades, anem a valorar com està sent aquesta jornada i la seva participació. La possibilitat d'una baixa participació en unes eleccions és un dels fantasmes de qualsevol jornada electoral. No només perquè quan més baixa és la participació, menys representativa és de la voluntat social i política dels ciutadans, sinó també perquè la llei electoral fa que els escons siguin més assequibles i, per tant, que els partits menys votats puguin obtenir una millor representació a la cambra. Però en plena pandèmia, la por a una molt baixa participació és encara molt més gran. I les primeres xifres així ho confirmaven. L'abstenció mai és una bona notícia per als que volem la democràcia, però en aquest cas, bé, m'agradaria esperar a les següents valoracions. Ara, de moment, entra dintre del que ens esperàvem. Tot i la davallada enregistrada inicialment, alguns partits mantenen l'esperança de que aquesta xifra no sigui representativa a hores d'ara, tenint en compte les condicions climatològiques i els horaris aconsellats per votar, on es donava prioritat als grups de risc entre les 9 i les 12 del matí. Però no ens hi podem fixar. Amb aquest ordre de participació amb el qual hem fixat franges de votació, no ens indica res.
És a dir, la participació altres vegades ens donaria pistes, però probablement ens distorsiona tant aquest tema de les franges, el fet que hi votés una gent a una hora, una gent a l'altra, que això fa que aquesta vegada sigui del tot impossible fer una comparació. Jo estic convençuda que al final de la jornada anirem veient cada vegada més participació, perquè és que també hem d'entendre que fa molt de fred, les condicions no només les climàtiques, també epidemiològiques, doncs potser no són les que tots i totes haguéssim preferit, però ja veieu que votar és absolutament segur i estem esperant que tothom es vagi incorporant, que és que aquí som i encara ens queden hores. Sembla, però, que la majoria de partits coincideixen en que la millor opció per lluitar contra el monstre de l'abstenció hagués estat ajornar les eleccions a un moment en què la pandèmia no estigués precisament en un dels seus pics més alts. Per la situació de la pandèmia, des d'aquí, des del govern de la Generalitat, ja es va demanar posposar les eleccions quan aquesta situació de màxima pic, tercera onada, hagués disminuït i potser el mes de març o abril hagués sigut potser millors dates, però tothom ja sap que al final, per imperatiu imposat des de dalt del govern central, la Junta Electoral de zona, el que sigui, pues ens van obligar a imposar aquesta data. La posició de Ciutadans és clara, no? Sí que volíem endarrerir les eleccions i penso que no és, la situació actual no és la millor, no? per anar a votar. Per tots els problemes que estem veient. Tot i així, com sí que estem votant, jo el que animo és a tota la població a que ho faci. En qualsevol cas, tocarà esperar al final de la jornada, quan els vots per correu estiguin comptabilitzats i les prioritzacions horàries ja no tinguin cap afectació, per conèixer fins a quin punt l'abstenció ha marcat aquestes eleccions atípiques. Amb aquestes eleccions tan cargades de polèmica sobre si s'havien de celebrar o no a causa de la pandèmia mundial, ens adrecem als cardedeuencs per saber la seva opinió respecte a elles. No, jo tenia clar des del principi. No el tenia gaire clar, però bueno, per el que es va veient al llarg dels anys, doncs he votat el mateix partit de sempre. No, jo ja el sabia abans dels debats. Vaig a votar ara i no sé qui votaré. Sí, tant. Bueno, creo que sí. Bueno, m'ha arribat una carta que deia que era aquest el col·legi. Abans, bueno, altres anys votava el col·legi d'allà baix, el Mil·lenari, em sembla que es diu. Sí, me'n vaig enterar per xarxes socials. Jo pensava que havia d'anar a votar on anava sempre, però després un amic meu em va passar la foto de l'Instagram de l'Ajuntament de Cardedeu, que deia que votàvem tots al pavelló, i així se'n vaig enterar. No, m'he enterado ahora mismo, hace cuestión de media hora que he ido a mirar la papeleta para ver dónde me tocó y respondía, y bueno, nos hemos entrado hace media hora. No sabía que había un cambio de Mil·lenari aquí. Sí, perquè em va arribar la targeta censal i vaig mirar on em tocava votar. Pues me n'he enterat ara mirant el correu que vaig rebre per mirar a veure on t'havia d'anar a votar, però no ho sabia, no? Doncs no ho tinc clar. Home, si està ben organitzat, en principi s'ha de poder celebrar. Però, clar, no ho sé, depèn de l'organització, suposo. Jo crec que s'hauria d'haver celebrat igual. No, jo crec que no s'haurien d'haver celebrat veient la situació com està avui en dia, la veritat. Yeah. Bé, jo penso igual. Bueno, tant mera, no sé, és que no m'ho he plantejat tampoc. S'ha de venir, doncs vinc i ja està. Pues bueno, la verdad es que no sé muy bien. Es un derecho a votar y tenemos que hacerlo. Pero quizás hubiera sido mejor esperar unos cuantos meses y que hubiera pasado todo un poco y no hubiéramos tenido que hacer tanta cola, ni tanto protocolo, ni tanta cosa. Mi opinión personal, ¿eh? Yo creo que les tendrían que haber aplazado. Creo que se habrían de haber posposat, pero ya que es fan, creo que es importante que vinguem a votar. La principal mesura per evitar contagis a les eleccions de Catalunya d'aquest 14 de febrer ha sigut designar com a única seu el complex esportiu del poble. Els votants han comptat amb totes les mesures per evitar contagis i els membres de les meses han sortit satisfets amb totes les mesures que l'organització ha pres per a la seva seguretat. L'únic inconvenient ha sigut el fred que han passat aquests membres. Les condicions per estar a les meses electorals no han estat les mateixes que les d'altres anys. Aquest cop, a causa de la Covid-19, s'han hagut de prendre mesures excepcionals, com tenir les portes obertes dels col·legis electorals, aquest any el pavelló i la pista coberta, i d'altres mesures excepcionals. Però els membres de les meses fan una valoració positiva tant de les mesures com de la jornada en general. Les mesures estan molt bé, la veritat, està molt ben organitzat, la gent molt cívica. L'únic que per aquestes mesures, òbviament, hem passat molt de fred, o estem passant molt de fred, però bueno, és una cosa per l'altra. La gent molt correcta, l'afluència molt escalonada, les persones que donen informació, que gestionen la mesa superbé,
Sí, molt correcte tot. Per cada seu hi havia un responsable de seguretat sanitària i en aquesta ocasió excepcional, 8 col·laboradors extres que no hi eren en altres jornades electorals. Tot això per fer possible que es compleixin totes les mesures assignades i que tothom pogués votar amb seguretat. Nosaltres hem seguit tot el protocol que ens ha anat enviant la Generalitat, bàsicament protecció dels membres de les meses, que utilitzessin mascaretes FFP2 i quirúrgiques, tenen a la seva disposició pantalles de protecció facial, marcar les distàncies entre els electors i els membres de les meses i a les cues, organitzar les cues al carrer perquè fossin el màxim possible a l'aire lliure, hi hagués gel hidroalcohòlic disponible a l'entrada del col·legi electoral, algú comprovant que tothom entra amb una mascareta ben col·locada, i ajudant a totes les persones vulnerables i amb dificultats de mobilitat perquè no hagin de fer la cua i puguin passar al col·legi i estar el mínim temps possible dintre del recinte. La jornada ha finalitzat amb els membres de les meses posant-se els EPIs i tot el material adient per rebre els votants positiu per Covid-19 o confinats, que per recomanació de la Generalitat de Catalunya tenien com a franja horària de 7 a 8 per exercir el seu dret a vot. Jornada electoral sense incidències i tranquil·la a Cardedeu durant les 11 hores de votació al complex esportiu municipal. La jornada s'ha completat amb total normalitat i amb cap incidència ni en el moment de constituir les meses ni en el moment del recompte de vots. Un recompte més ràpid que el de fa 4 anys, on s'ha comptabilitzat un 41,4% d'abstenció a Cardedeu donant la victòria a Junts amb 2.001 vots emesos al municipi pel partit. Durant tot el dia, un degoteig constant de gent s'ha acostat al complex esportiu municipal per exercir el seu dret a vot. L'hora apunta, com sempre, al migdia, però la situació de les cues a l'exterior ha evitat les aglomeracions. La gent estava molt contenta, o sigui, per les mesures de seguretat, l'espai en si, tot i que anaven una mica perduts, però hem pogut anar informant i tot, i fins i tot les cues ens han dit, han arribat a dir, bueno, sí, potser hem estat 10-20 minuts esperant, però anava ràpid i no ens hem sentit allò i fèiem el dia, fins i tot. Però tot i així, no, ha estat una sensació molt positiva. Unes eleccions històriques i atípiques que donen la victòria al Partit Socialista a Catalunya. Unes eleccions on l'absentisme ha crescut en un 20% i ha augmentat el vot per correu fins a 3 vegades més que les últimes eleccions. Salvador Illa és el guanyador de les eleccions al Parlament de Catalunya pel Partit Socialista de Catalunya. El candidat veí de la Roca del Vallès va confirmar ahir mateix amb el 98% de l'escrutini que es presentarà a la investidura per ser president de la Generalitat de Catalunya. Vaig dir que si vostès posaven els vots, nosaltres posaríem el canvi. I per això us anuncio avui que em presentaré a la investidura. Repeteixo, em presentaré a la investidura. El canvi ha arribat a Catalunya per quedar-se. I la victòria d'avui és un gran pas endavant, però és només el primer gran pas endavant. N'hi haurà més. El canvi és imparable. Tardarem més o menys temps, però és imparable. Hi ha un sentiment de retrobament ampli, majoritari, a Catalunya. Dels catalans amb nosaltres mateixos. Dels catalans amb la resta d'espanyols, sí. Catalunya estima Espanya, sí. Espanya estima Catalunya. I dels catalans amb la resta d'europeus. No hi ha més solució que el retrobament i això és el que et diu les urnes aquest vespre. Però analitzant els resultats, de moment sembla ser que el candidat serà només cap de l'oposició, ja que si els partits independentistes segueixen les seves promeses i la signatura del document del bloc independentista, Illa no obtindria ni la majoria absoluta necessària en primera volta ni la majoria simple en segona volta pels vots en contra del bloc independentista. A Cardedeu, Junts ha estat el partit que ha liderat el resultat de les eleccions amb molt poca diferència amb Esquerra. Junts ha perdut suport respecte el 2017, però s'han imposat per poca Esquerra Republicana de Catalunya, que ha acabat segon. El partit de Puigdemont, amb Borràs com a candidat a presidir la Generalitat, tot i ser segon a la llista, ha obtingut el 25,2% dels vots. Junts ha quedat al davant d'Esquerra, el seu soci de govern fins ara. Els republicans, amb Aragonès com a candidat a la presidència, han aconseguit el 24,1% dels vots. La tercera força al municipi ha estat el Partit Socialista, amb el 16,5% dels vots. La CUP ha obtingut la quarta força amb un 11,9%,
I pel que fa a la suma d'independentistes, Esquerra, Junts i CUP tornen a ser majoritaris a Cardedeu, sumen el 63,5% dels vots. Com a dada, aquesta vegada ha pujat el vot en blanc. Un 0,7% dels votants s'han decantat per aquesta opció. L'extrema dreta de Vox aconsegueix un 4,6% dels vots a la població per sobre de Ciutadans i el Partit Popular, que com a dada curiosa ha aconseguit 155 vots a la vila i també ha quedat per sota, fins i tot, del PDeCAT. Amb aquests resultats, cap dels candidats de Cardedeu a les llistes obtenen un escó al Parlament.